això és una roda, eh? Comença per als restaurants i acaba nosaltres. Nosaltres servíem embotit i suposo que ho tornarem a servir, però amb algun restaurant i algun hotel, i evidentment, clar, si ells no funcionen, nosaltres també ens toca el rebre. Paral·lelament, què passa? Ens ha crescut el tema de botiga, perquè la gent, si no podia anar a sopar fora, doncs també li agrada menjar bé a casa i s'atrevien amb peixos, quan mai se'ls havien cuinat, per dir alguna cosa, tema brasa, tema forn i així. Clar, què passa? Ha augmentat el tema de botiga, el tema de restaurant. Alguns productors asseguren haver tingut pèrdues de l'ordre d'un 30% a causa de les restriccions que afecten el turisme i la restauració. Tot i l'augment significatiu de les vendes a botiga, una i altra activitat han anat descompensades al llarg d'aquest pràcticament any i mig de pandèmia. Ara, amb l'obertura dels serveis de sopar i la flexibilització de les mesures, estan a l'expectativa de saber com hauran canviat els hàbits dels consumidors. Benvinguts a les notícies. Parlarem amb productors de carn i peix per saber què n'esperen de la tornada a la nova normalitat i preguntar-los quins canvis han anat dotant en aquests primers dies. Abans, però, repassem altres temes destacats del dia en format de sumari. Riudaura tindrà el 2022 els dos equipaments que feia anys que demanava de manera insistent. Després del començament de les obres del centre cívic, ara l'Agència Catalana de l'Aigua ja ha inclòs la depuradora del municipi als pressupostos. El nivell econòmic comporta major o menor accessibilitat a les eines digitals a la Garrotxa. Aquest és un dels principals resultats de l'estudi que se n'ha fet sobre l'ús entre la població de la comarca, en què també hi aflora una bretxa de gènere en el sector professional. Genís Grau ja ha començat a competir. Aquesta temporada el de Castellfollit es proposa consolidar-se a les Copes del Món i arribar ben preparat per fer el definitiu salt a les World Series, la primera divisió del seu esport. Bars i restaurants recuperen el servei de vespre i tornen a fer sopars. Hotels, pensions i càmpings es preparen per uns propers caps de setmana que han de servir per reactivar a poc el sector. L'engranatge ha de tornar a carburar i avui parlem amb una de les principals peces d'aquest funcionament, els productors. A la plaça Mercat hi trobem el millor producte de proximitat. La seva qualitat és innegociable i els paradistes ho saben. La gent que hi va busca el millor. S'atreveixen a provar coses noves, es deixen aconsellar i la veritat que amb la confiança de tenir una bona qualitat. Una clientela que més aviat és gent gran, gent gran. Llavors, la gent gran el que busca és qualitat, o sigui, ja ells volen el millor pel net, Dius, vaig a comprar el millor pel meu net. No? Les vendes han conviscut bé amb la pandèmia. La gent ha seguit buscant producte fresc i fins i tot i ha apostat encara més. Les vendes a botiga han pujat, però i la distribució a bars, restaurants i hotels? El seu tancament total o parcial ha afectat directament també els productors que hi treballen. I en aquest cas, tot i que el Nadal i l'augment de venda a les botigues han ajudat moltíssim a aguantar el tipus, s'ha notat la davallada. Alguns paradistes de la plaça Mercat també treballen per bars i restaurants i xifren en un 30% les pèrdues respecte a anys anteriors. No he anat millor, no. Més aviat hem tirat un pèl enrere i esperem ara que tornem a repuntar un xic. Això sí, l'augment de venda a les botigues ha compensat per alguns. Ha augmentat el tema de botiga, el tema de restauració, fi al cap una cosa et compensa l'altra. L'altre gran factor a tenir en compte és el turisme, que s'ha reduït dràsticament i fins i tot els visitants de comarques veïnes han deixat de visitar la plaça Mercat, lògicament a causa de les mesures de mobilitat. Gent de Vic, gent de Tona, tota aquesta gent el tenim molt a prop. Si estem confinats comarcalment, doncs això ens afecta. El turisme ens ha afectat moltíssim. Heu de pensar que abans el mes que es venia més aquí era l'agost. Per què? Perquè bueno, totes les cases rurals, tots els càmpings estaven plens. Per tot això s'espera amb ganes que amb l'obertura total de bars, restaurants i hotels, així com amb la lliure mobilitat, el sector torni a demanar producte i l'engranatge torni a rodar igual que abans. Això sí, hi ha molta incertesa per saber com es desenvoluparà l'activitat a partir d'ara, després de mesos de crisi, pocs ingressos i moltes factures a pagar. Tot això ens afecta a tots. Però bé, ja esperem que tot vagi més bé.
com tornarem amb la normalitat, com serà, no? Si la gent ara poder tirarà més a restaurants i apretarem més en restauració i a botiga el cap de setmana serà més tranquil. Hem de tornar una mica a la normalitat, si podem dir-ho, que ja fa més d'un any que no hi estem, eh? El 2022 pinta bé a Riudaura pel que fa als equipaments i és que els dos serveis pels quals més ha lluitat el municipi en els últims anys seran una realitat si res es torça l'any vinent. El centre cívic, tal i com ja vam explicar-vos la setmana passada, i també la depuradora. La depuradora, si tot va com ha d'anar, a principis de l'any que ve comencem a executar-la. Així ho assegura, content i alleugerit, l'alcalde de Riudaura, Agustí Llop. I és que si divendres explicàvem que el centre cívic obrirà les seves portes, ja reformat a mitjans de 2022, l'altre gran equipament que el poble reclama fa molts anys, la depuradora, ja té pràcticament clars els terminis. Depenia del pressupost de l'Agència Catalana de l'Aigua, que es va comprometre a subvencionar-la, i ja hi ha estat inclosa en la previsió dels propers 5 anys. Per tant, a falta només de l'aprovació del ple, la depuradora serà una realitat l'any vinent. També hi ha fixada ja, segons el POUM, la seva ubicació. Va ubicada en uns camps que marca ja el POUM, que és direcció Olot, a la vora del riu. Així doncs, el 2022, a Riudaura hi haurà centre cívic i també depuradora. El nivell econòmic comporta menor accessibilitat a les eines digitals a la Garrotxa. Aquest és un dels principals resultats de l'estudi que se n'ha fet sobre l'ús entre la població de la comarca, en què també aflora una bretxa de gènere en el sector professional. L'anàlisi dels resultats de l'enquesta sobre l'accés i l'ús de les eines digitals per part de la població activa de la Garrotxa ha conclòs que el nivell econòmic està relacionat amb una menor accessibilitat a les eines digitals. També existeix una bretxa de gènere en el sector professional digital. I a més, hi ha un trencament generacional sobre l'accés als smartphones i els coneixements sobre ciberseguretat. Aquesta anàlisi aporta unes dades molt valuoses sobre la desigualtat en l'accés i l'ús d'eines digitals, una realitat que ha emergit de manera molt visible durant la pandèmia de la Covid-19. L'enquesta va recollir més de 438 respostes, incloent-hi perfils d'entre 18 i 65 anys. Entre moltes hi trobem la desigualtat d'accés i ús d'eines digitals, i això no ens cap que dubte que és una realitat. El fet de tenir que adaptar-nos ràpidament per avançar en la transformació digital, es constata que en 8 mesos hem fet els passos que s'haurien fet en 8 anys. Es necessita molt, es necessita també, i es planteja a l'enquesta la necessitat d'incrementar la capacitació per trobar feina, cada vegada més, també és una evidència, cada vegada es necessita més, i també doncs, molts ciutadans plantegen la necessitat de millorar les seves capacitats digitals. Un dels resultats d'aquesta enquesta, que realment que s'ha posat de manifest per part de la major part de les persones que l'ha contestat, és aquesta necessitat de formació per capacitar-se en tot el món digital. I en aquest cas, per això una de les principals accions que ara s'han programat i es posen en marxa és el programa de capacitació digital. En aquest programa, del 20 de maig al 15 de juliol, s'oferiran, entre d'altres, petits cursos sobre eines digitals, com ara les xarxes socials, eines per videoconferències o elaboració de pàgines web. Els resultats de l'enquesta es podran consultar al web de Dinàmic i les inscripcions al programa es poden fer a través de la web de la FES. Un equip format per 8 persones s'encarrega de portar a terme diferents tasques extraordinàries de neteja i manteniment del mobiliari urbà de la ciutat, neteja i condicionament de parcs infantils, retirada d'adhesius en senyals de trànsit i faroles, cura de les voreres, bancs i tanques, són algunes de les tasques que han dut a terme en aquest primer semestre les brigades ocupacionals. Les brigades ocupacionals centren en aquests moments els seus esforços en la neteja de pintades i mobiliari urbà o la cura del manteniment dels arbres, entre d'altres. Treballen en el marc d'un programa que compta amb el finançament del Servei d'Ocupació de Catalunya, que ofereix una oportunitat laboral a persones que es troben en situació d'atur. Neteja i condicionament de parcs infantils, retirada d'adhesius de senyals de trànsit i faroles, cura de les voreres, bancs i tanques, són algunes de les tasques que s'han dut a terme en aquest primer trimestre, des que al febrer s'incorporés un nou equip de treball. Un servei que ja fa uns anys que tenim, però que sí que hem aconseguit consolidar com a servei, i sobretot hem aconseguit que les associacions de veïns i també ciutadans anònims
i particulars ens truquin i l'utilitzin. Un servei que en aquests primers 3 mesos des de febrer, que vam incorporar un nou equip de neteja extraordinària, doncs portem ja més de 600 actuacions. L'any 2020, tot i l'esclat de la pandèmia, les brigades ocupacionals van comptabilitzar gairebé 4.500 actuacions en més de 340 carrers de tots els barris de la ciutat. La contractació d'aquestes persones està atribuïda a Dinàmic, que ho fa a través dels programes ocupacionals del SOC. L'any passat van inserir 259 persones gestionant 187 ofertes, moltes d'elles relacionades amb l'entorn sanitari. Es va donar servei d'orientació a 640 persones. I ara tornem a parlar de la campanya de vacunació, i és que la Comissió de Salut Pública, formada pel Ministeri de Sanitat i les comunitats autònomes, va proveir l'ús de la vacuna de Janssen contra la Covid-19 pels menors de 60 anys, així que els primers a rebre-la seran els de la franja d'entre 50 i 59 anys. Però com és aquesta vacuna? Doncs és d'una sola dosi, i els assajos clínics eleven l'efectivitat al 85% en casos greus, un aspecte clau per combatre la pandèmia. La Comissió de Salut Pública també ha decidit que es vacunaran Pfizer o Moderna les dones embarassades o en període de lactància. I parlant també de la vacunació, el Departament de Salut insta també la importància que es cobreixin totes les cites diàries i demana que, si per algun motiu no es pot assistir, es cancel·li la cita al web vacunacovidsalut.cat. Ara fem una pausa per la publicitat i d'aquí uns minuts parlarem de la Unió Esportiva Olot i d'Alan Baró, un dels jugadors que està sent clau aquestes últimes dues jornades. I a la contraportada anirem fins a Santa Pau, on coneixerem a la Marta Lloret, o més coneguda com la Caçadora de Masies. Tornem de seguida. Fins ara. Parlem ara de tradicions, en aquest cas religioses. Avui els musulmans acomiaden el Ramadà, que fins fa pocs dies ha estat condicionat pel toc de queda. El secretari de la comunitat musulmana de la Garrotxa recorda que durant la festa, que se celebrarà demà, cal evitar el contacte físic i les trobades fora del nucli familiar. Milers de musulmans practicants de la Garrotxa viuen aquest dimecres les últimes hores del Ramadà, el mes sagrat de l'Islam, marcat per la pregària, la reflexió i el dejuni durant les hores de sol. Fins fa pocs dies, el toc de queda ha condicionat aquest període, tot i que en menys mesura que l'any passat, quan va coincidir amb el confinament dur. Aquest any hem pogut resar les miquites, guardant les distàncies i totes les mesures de precaució, i s'ha guanyat. Excepte que l'última oració, que cau a 10:15, no s'ha pogut fer perquè hi ha el toque de queda, i el que hem fet és ajuntar les dues últimes oracions. Sense estat d'alarma ja no hi ha restriccions de mobilitat a la nit, però s'espera que l'Eid al-Fitr, la celebració del final del dejuni, es mantingui dins el nucli familiar. I també, sobretot, les visites o l'intercanvi de les visites familiars hem de tenir en compte que hi ha un número determinat, limitat, no passar de 6 persones. També evitar abraçades i donar la mà per a l'hora de felicitar, diguéssim, aquesta festa. Segons la tradició musulmana, la festa de culminació del Ramadà comença amb una pregària comunitària al matí, que se celebrarà aquest dijous. Les famílies acostumen a celebrar grans àpats amb dolços i regals pels més petits. Els ajuntaments ripollesos avancen en la regulació d'accessos a espais naturals de la mà de la Diputació de Girona. La vicepresidenta de Medi Ambient de la Corporació ha anunciat a Televisió del Ripollès que els projectes més avançats podran ser una realitat la primavera vinent a Camprodon, Setcases i Caralps, amb possibilitat que alguna regulació s'engegui ja a l'estiu com a prova pilot. Més enllà de les restriccions per evitar aglomeracions durant la pandèmia, cada cop més ajuntaments veuen la necessitat de limitar la freqüentació dels espais naturals del seu terme municipal per tal de preservar-los. De la mà de la Diputació de Girona han engegat diversos projectes de regulació amb una fórmula similar, testada en llocs com l'accés als gorgs de les Planes d'Hostoles, a la Garrotxa. Consisteix a habilitar un aparcament on els cotxes puguin estacionar i que serveixi alhora com a accés de pagament dels diferents serveis que es puguin oferir al visitant, no solament d'aparcament, sinó també
de guiatge o de seguretat. Al Ripollès, les iniciatives que estan més avançades i ja compten amb un projecte executiu són l'accés a Núria des de Caralps, Ull de Ter des de Setcases i els Gorgs de Camprodon. Aquí haurà de jugar-hi Xaloc, per exemple, amb aquesta recaptació d'aquestes taxes o de les possibles sancions que se'n derivin, que esperem que no siguin moltes i que la gent una vegada tingui un espai per poder estacionar, doncs faci un ús correcte de tot aquest sistema. Doncs això tarda una mica més, és un pèl més complexa i, per tant, bé, doncs segurament de cares a la primavera que ve ho tindrem tot establert, regulat i en ple funcionament. Això no vol dir que hi hagi en alguns espais que de manera provisional i com a pilot puguem engegar doncs aquesta temporada d'estiu. El preu per accedir als espais naturals regulats serà mòdic i dependrà dels serveis que es vulguin oferir amb l'entrada. Segons Anna Bernades, el pagament de l'accés permetrà millors prestacions als visitants i un millor manteniment del medi. El triatleta castellfollitenc Genís Grau ja fa uns dies que ha iniciat la nova temporada. Ho va començar fent en cross i duatló i ara ja està plenament centrat en la preparació de les Copes del Món que es duran a terme en els propers dies. Aquesta temporada Genís Grau es proposa consolidar-se a les Copes del Món i arribar ben preparat per fer el salt definitiu a les World Series, la primera divisió del seu esport. Genís Grau ja ha començat a competir aquesta temporada. Fa unes setmanes es va imposar el Campionat de Catalunya de cross curt celebrat a Canet de Mar i uns dies més tard es va proclamar subcampió d'Espanya en duatló a la modalitat contrarrellotge a Madrid, on també va ser segon per equips i campió de la prova de relleus amb el seu nou equip, Brisbella Sevillà. Dos resultats que no s'esperava i que demostren el bon ritme d'entrenaments en aquesta llarga pretemporada pels triatletes, donat que el Covid ha anat retardant l'inici de les Copes del Món. Recentment també ha disputat el primer triatló del curs a la Copa d'Europa de Melilla i en les properes setmanes encetarà el calendari de Copes del Món, on busca consolidar-s'hi aquesta temporada per tal de rebaixar el rànquing i situar-se entre els 65 millors del planeta, la qual cosa li obriria la porta a participar a les World Series, el calendari de proves de màxim nivell. A dia d'avui, Genís Grau ocupa el 89è lloc del rànquing. Fer el màxim de punts possibles en Copes del Món per poder estar de veritat en World Series, de tenir la ment fixada ja en World Series, de no estar esperant aviam si la selecció m'hi fica o no, de ja poder començar la temporada dient vale, faré aquesta, aquesta i aquesta. El castellfollitenc és conscient que un cop acabats els Jocs Olímpics se li obriran les portes a participar a les World Series i que estarà a la llista dels principals noms de la potent selecció espanyola per poder-hi anar participant regularment. Doncs aquesta temporada jo crec que és la temporada que estic més a prop d'estar a World Series, perquè bueno, ara hi haurà les Olimpiades i quan acabin les Olimpiades es retirarà en Gómez Noia, que és un dels grans, i bueno, després ja quedarà una plaça més lliure que en teoria en el rànquing soc jo el que vinc després de si no més no ja es retira. Però bueno, igualment de totes maneres hi ha carreres durant la temporada i s'han d'anar fent bé perquè si no pots quedar fora. Genís Grau ha centrat els seus entrenaments a fer un pas més a la millora en bicicleta, sobretot a les arrencades, i en donar encara més de si, ja que assegura que és en aquest sector concret on realment es nota la diferència entre estar al grup dels millors o no quan es fa el salt de Copes del Món o World Series. A banda de les proves a Portugal i a Itàlia, que li esperen properament, el Garrotxí també s'ha assegurat una plaça per l'Europeu de Duatló, que es durà a terme el mes de juliol a Romania. A la Unió Esportiva Olot li queden dos partits per finalitzar la temporada, dues jornades per seguir guanyant i sumir amb la permanència. L'equip fa dues jornades seguides que guanya i un dels jugadors claus per fer-ho possible està sent, sens dubte, Alan Baró, que està portant tant en atac com en defensa. Alan Baró és una peça clau i un jugador determinant a la Unió Esportiva Olot no és cap descobriment, però que s'hagi convertit en l'home gol a la fase decisiva de la Lliga sorprèn una mica més. Amb 6 partits disputats a la fase de permanència suma 4 gols. La pissarra de Miquel Àngel Muñoz i el defensa empordanès s'entenen d'allò més, i és que 3 de les 4 dianes les ha fet en accions d'estratègia, la darrera el cap de setmana passat. Tot i així, Alan, conscient d'on ha d'estar bé, es compra cap a casa i assegura que la clau és seguir-se mantenint força en defensa i acumular porteries a zero. Content de que les jugades d'estratègia estiguin funcionant i content de poder aportar l'equip fent gols aquesta vegada i ja està. I també molt content de mantenir la porteria a zero durant dues jornades seguides, que és la clau.
Falten dos partits de Lliga i la Unió Esportiva Olot necessita fer més gols per assolir l'ansiada salvació. Salvació que està complicada, molt complicada, però el mateix Alan Baró ha demostrat fer coses que a priori ho semblen més, com el golaç contra l'Atzeneta. Queden pocs partits, hi ha poc marge d'error i l'equip s'ha de recolzar amb els jugadors que estan millor, com és el cas d'Alan Baró. La Marta Lloret, o la caçadora de Masies, la Instagramer catalana que difon el patrimoni rural a la xarxa, va estar a la Garrotxa aquest cap de setmana. Concretament va visitar algunes masies a Santa Pau. Amb milers de seguidors a les xarxes socials, busca masies per tot Catalunya per reivindicar el seu valor cultural i patrimonial a través d'internet. La Marta Lloret és coneguda com la caçadora de Masies. És tot un fenomen a les xarxes socials. Té gairebé 25.000 seguidors a Instagram i més de 21.000 a Twitter. I tot per la seva tasca de difusió del patrimoni rural català, sobretot de cases de camp. Des de fa 18 anys documenta patrimoni cultural i mira la història i evolució arquitectònica de construccions que són petites joies. Unes joies que, malauradament i en molts casos, s'estan deixant perdre. Lloret creu que haurien de canviar moltes coses per revertir la situació d'abandonament de moltes cases que són patrimoni cultural i històric importantíssim. I és per això que vol sensibilitzar sobre la situació amb les seves fotografies i explicacions a través de les xarxes. Justament és el que estic defensant a través de les xarxes socials, que és que tenim un patrimoni rural únic i que és el que ens identifica com a poble català i que és singular d'aquí i que les administracions el tenen totalment descuidat, ja no només no donant ajuts, sinó posant traves per recuperar-lo. Lloret va visitar algunes masies de Santa Pau i també a la Torre del Pla, de les Forques. L'edificació està situada al terme municipal de Santa Pau, al costat de la carretera comarcal G524, prop del Collet del Mont. Bueno, em sembla un edifici interessant, que la gent del lloc diu que és un molí, però que no quadra, i que també és curiós que té aquest portal aquí a l'entrada, que tampoc acaba de lligar com a torre de defensa. És una torre, per l'estructura que té circular, del segle XVIII, com posa aquí el portal, però la seva funció no sembla estrictament defensiva. A dia d'avui són els propietaris de moltes masies de Catalunya els que es posen en contacte amb ella perquè visiti casa seva i ensenyar-li tots els tresors que reposen amagats en els racons d'aquestes cases centenàries. Quina és la previsió meteorològica per demà a la Garrotxa? Doncs demà no canvia gaire la cosa, sol al matí i tarda més carregada, amb algunes gotellades disperses més probables avançada a la tarda i al vespre. Les temperatures seran ben fresques al matí, però molt suaus durant la tarda. Doncs com sempre el nostre company en Lluís Mi Pérez els ampliarà tota aquesta previsió de seguida. Abans nosaltres fem un repàs de les notícies més destacades d'avui. Els productors esperen recuperar fins a un 30% del total de les vendes que feien abans de la pandèmia amb l'obertura total de bars i restaurants. Tot i així, resten a l'espera de com serà el retorn i de quina tipologia de client quedaran aquests moments. Riudaura tindrà el 2022 els dos equipaments que feia anys que demanava de manera insistent. Després del començament de les obres del centre cívic, ara l'Agència Catalana de l'Aigua ja ha inclòs la depuradora del municipi als pressupostos. El nivell econòmic comporta major o menor accessibilitat a les eines digitals a la Garrotxa. Aquest és un dels principals resultats de l'estudi que se n'ha fet sobre l'ús entre la població de la comarca, en què també hi aflora una bretxa de gènere en el sector professional. Genís Grau ja ha començat a competir. Aquesta temporada el de Castellfollit es proposa consolidar-se a les Copes del Món i arribar ben preparat per fer el definitiu salt a les World Series, la primera divisió del seu esport. Doncs de moment això és tot. Ja saben que poden consultar totes les notícies del dia al garrotxadigital.cat i l'última hora a la comarca a través de les xarxes socials d'Ula la Televisió. Nosaltres ho deixem aquí. Bona nit, que vagi bé. Manxa dona vida al teu negoci. Dona vida a la teva llar. Amb més de 15.000 articles en estoc i un ampli catàleg d'eines professionals i bricolatge, maquinària, productes per la llar, estufes, pellet, productes per la terrassa o jardí, per decorar o simplement per fer un bon regal.
botigues a Olot i Banyoles amb aparcament gratuït, finançament sense interessos i amb possibilitat que t'ho portem a casa. A Manxa Ferreteria Parament de la Llar t'ho posem fàcil, molt fàcil. I aquesta setmana destaquem... Hola, què tal? Bon dimecres. Temps regirat, com toca per aquestes dates. Les últimes hores n'han estat una bona mostra, amb moments de sol, però també de grans nuvolots i de ruixats i tempestes, com els que descarregaven ahir a gran part de la comarca. Núvols que creixien amb molta força i núvols també molt fotogènics, els que es podien copsar des de Sant Joan les Fonts, imatge de l'Eva Costa. I aquests núvols molt més gruixuts que ja arribaven, en el cas d'Olot, amb alguns primers ruixats que ja es podien copsar des del pont de Santa Magdalena, imatge d'ahir que ens envia en Jordi Cuesta. Pel que fa a aquesta tarda, no faltaran els ruixats, però no seran tan generals com els d'ahir. Aniran fregant sobretot per l'Alta Garrotxa, i especialment durant la tarda avançada cap al vespre. Per tant, també hi haurà marxa per moltes clarianes, cosa que farà que avui la temperatura pugui pujar una mica més que la d'ahir. Un ambient molt suau, un sol que en alguns moments picarà. Pel que fa al dijous al matí, un cel més aviat destapat. Cels, si de cas, amb alguns nuvolets prims, amb alguna boirina, poca cosa, i una mica de vent que de cara al migdia, a primeres hores de la tarda, es reforçarà, sobretot a les cotes altes de la transversal. El matí començarà fresquet. Pel que fa al dijous a la tarda, un altre cop més núvols, un cel que acabarà fins i tot força tapat, de cara al vespre, sobretot, i s'acabaran produint algunes pluges febles, algunes gotellades més aviat. En qualsevol cas, la precipitació que caurà dijous a la tarda serà més aviat minsa, no pas tempestes fortes ni generals. I la temperatura exactament igual que la que tindrem avui. Per tant, el matí començarà ben fresquet i la tarda serà molt suau. A Olot, per exemple, despertarem amb 4 graus de mínima, la màxima serà de 21 graus, cap als 22 graus a la tarda arribarem a Besalú, 20 graus a les Planes d'Hostoles i a la nit una temperatura, per exemple, de 5 graus a Santa Pau, també 5 graus en el cas de Sant Joan les Fonts. A la resta de la demarcació també dijous molt variable, perquè al matí farà força sol i en canvi a la tarda el cel es taparà, sobretot a l'interior de Girona, amb alguns ruixats que seran més evidents cap a la Cerdanya i al nord del Ripollès. El vent es començarà a reforçar també, vent de tramuntana ja, de cara a la tarda i vespre, cap a la zona de l'Alt Empordà. I l'avanç de previsió que no ens deixa al marge dels ruixats en vista el divendres. En tindrem alguns, tant al matí com a la tarda. Un temps, per tant, com els últims dies, molt variable i molt canviant. Ja el dissabte molt més sol i això farà que la temperatura tiri cap amunt. Si el divendres tindrem una miqueta més de refrescada, el dissabte tornarà a ser un dia molt més agradable, sobretot durant la tarda. I més imatges d'aquests núvols i aquests ruixats que queien ahir a moltes zones de la comarca i de les nostres rodalies. Per exemple, des de Sant Bartomeu del Grau, en Josep Maria Costa podia copsar aquestes cortines de precipitació que queien amb força a la banda de Cabrera. I com no, en aquesta època, després dels ruixats, surt el sol, però entremig hi ha arcs de Sant Martí, com els que va poder fotografiar ahir des de Montagut la Montse Obert. Molt possiblement aquest vespre tornem a veure aquests arcs de Sant Martí, a l'igual que demà a la tarda. Manxa dona vida al teu negoci, dona vida a la teva llar. Amb més de 15.000 articles en estoc i un ampli catàleg d'eines professionals i bricolatge, maquinària, productes per la llar, estufes, pellet, productes per la terrassa o jardí, per decorar o simplement per fer un bon regal. Botigues a Olot i Banyoles amb aparcament gratuït, finançament sense interessos i amb possibilitat que t'ho portem a casa. A Manxa Ferreteria Parament de la Llar t'ho posem fàcil. Molt fàcil. I aquesta setmana destaquem...